Per fer aquest exercici necessitem un full, un regle 30 centímetres, un escaire, un compàs. Ara veurem què és això del compàs. Necessitem també un llapis, goma, màquina de fer puntes si ho necessitem, si ens fa falta, i n'hi ha uns quants llapisos de colors. O llapisos de fusta, o colors de fusta, o no sé com ho anomeneu això. Anem a veure, compàs. Què és això, el compàs? El compàs és un estri que ens ajuda a fer cercles i arcs. Té dos braços que estan articulats amb un centre. Aquests dos braços, un té una punxa i l'altre té una mina. N'hi ha de molts tipus. Jo aconsello uns que no es moguin, que es puguin quedar fixes. Com aquest, per exemple. Aquest no es mou si tu no li dius que es mogui. Llavors tu vas fent així i segueix la posició que tu has decidit fins que li dius que es mogui. La mina i la punxa haurien de coincidir, com aquí. Veieu? És així de senzill. Per començar, fent sempre una marca. Això és un punt. On? I punxarem al centre i decidirem quin és el radi, per exemple aquest, i traçarem una circunferència. Molt bé, doncs això fins aquí sembla senzill. Aparteu això i comencem el treball. El treball d'avui és el següent. Comencem, com sempre, per la part superior, posant els cognoms, el nom, la data i el grup. I aquí, a aquesta línia d'aquí, hi farem una recta. Sabeu que les rectes són infinites. Una recta que mesuri 5 centímetres d'aquest costat. Per això hem de delimitar aquí 5 centímetres. 5 centímetres per aquí. Ja tenim una recta. Aquesta recta ens guiarà per fer uns segments. Recordem sempre en fer traçats ben suaus. Veieu que deixo sempre una miqueta d'espai. Ara, els segments que seran aquesta recta començaran a 7 centímetres de cada un dels dos costats respectivament. D'aquí i d'aquí. Un cop tenim aquest 7, marquem 5 centímetres. Veieu? Ara tenim aquí dos punts que disten 5 centímetres, disten 7 centímetres des del cantó i 5 des de baix. Aquí tenim un punt que dista 7 centímetres i amb un quart punt ja tindrem dos segments. Si ho hem fet bé, entremig ens quedarà uns 5 centímetres i mig, més o menys. De fet, si som precisos, hauria de quedar uns 5,7 mil·límetres i una miqueta més. Molt bé, 5,7 centímetres i escaig. Tindrem aquí dos segments, els anomenarem de A a B. I aquí també, de A a B. Es diuen igual, però suposem que són dos segments diferents. Podem esborrar una miqueta si volem. Molt bé, què farem aquí?
En aquest primer segment hi dibuixarem un hexàgon i en aquest segon hi dibuixarem un pentàgon. El pentàgon és força complicat. Però començarem per l'hexàgon. Traçarem un pentàgon a partir d'un costat. Aquest costat és el costat A i B. Comencem amb una mà diatriu. La mà diatriu és una línia perpendicular que divideix el segment en dues parts iguals. Per fer-ho ben bonic i perquè coincideixi amb altres coses, en aquest cas utilitzarem per fer els arcs per traçar la mà diatriu del mateix llarg, del mateix ample que és el segment, és a dir, el radi serà el segment. I farem que surti una miqueta més al costat. Ja veureu per què. Veieu? Punxo a B i mina sobre A. I traço un arc bastant gran. Veieu? Faig el mateix punxant sobre A i amb la mina sobre B. Com que tinc la mateixa obertura no he de canviar res. I en compte traço un arc que es creui amb el primer. A la part superior el faig més gran i ja veureu per què ho faig més gran. Ja ho veureu. Molt bé, ara tenim dos arcs que es creuen amb aquests dos punts. Aquests dos punts d'intersecció són els que delimiten on he de traçar la mà diatriu. Veieu això? Ara passant per aquí i passant per aquí hi haurà la mà diatriu. Amb l'hexàgon és una figura geomètrica molt interessant perquè el centre coincideix amb això. És a dir, si tracem una recta i amb dos punts i al segon punt li fem el mateix radi que la recta, la intersecció entre aquests dos ens donarà 60 graus. I 60 graus, 4 cops, són 1, 2, 3, 4, 5, 6, 60 graus, 6 cops, ens donaran 360 graus, que és el total de la circumferència. Veieu? Doncs ara el centre, que ens dona aquí, i la distància entre el radi, que serà el centre aquí, ens donarà també 5 centímetres. Molt bé, doncs aquí és fàcil, perquè aquí ja tenim quin és el centre de circumferència. L'anomenarem O. O 0. Per traçar ara la circumferència per on passaran els vèrtexs amb el mateix radi que teníem fins ara, punxarem sobre O, hauria de passar per A, per B i per cada un dels altres restants 4 vèrtexs de l'hexàgon. Sembla senzill, oi? Punxem amb aquest altre d'aquí, amb la mateixa obertura de radi i el mateix a l'altre costat. I ja tindrem, respectivament, A, B, això serà C, això serà D, E i F. I ja tenim els 6 punts que delimiten l'hexàgon. Hi hauria altres maneres de fer-ho? Oh, i tant! Podríem, per exemple, amb rectes paral·leles, a veure, respecte al mà diatriu, que passessin per A i per B, i també ens haurien de donar a la intersecció els punts E i D. Veieu? Una altra manera de fer-ho també? Doncs, com que són simètrics, hi passaríem també pel centre. De fet, si ho fem correctament, el punt A passant pel centre
hauria de també coincidir amb l'altre punt. Ara, amb molta cura, unint els vèrtexs de cada un dels costats que hem fet, unim els costats amb els vèrtexs i creem, formem, tracem, dibuixem l'hexàgon complet. S'ha d'anar amb molta cura perquè cada un dels punts és la intersecció que hem fet abans entre la circumferència, els arcs. Ja ho tindríem. Ara farem aquest darrer, i que és el primer costat, una miqueta més gruixut, per marcar que aquest és el resultat de l'hexàgon. Molt bé, ja tenim l'hexàgon. Molt bé, i ara aquí farem el pentàgon. El pentàgon és més complicat. Fixeu-vos que aquests exercicis, a mesura que anem familiaritzant-nos amb el compàs, veurem que es fan més complicats. I això és perquè ja hauríem de tenir més confiança en el compàs i en les eines que utilitzem. Què hem de fer aquí? Comencem de la mateixa manera que hem començat amb l'hexàgon. Traçarem una mediatriu i ho farem també amb el mateix radi. Punxem a B amb la mina sobre A i ho fem ben obert, igual que hem fet amb l'hexàgon. Ja veureu per què ho faig, això. El mateix, punxem sobre A, amb la mina sobre B i ho feu ben obert. Tracem la mediatriu pels punts d'intersecció que acabem de trobar al confluir els dos arcs. I ara aquí marcarem això com a M. Això serà el mediatriu, que de fet aquí també ho és. Fem-ho també. Mediatriu. Tenim la mediatriu del que serà aquest segment. I això serà el primer costat del 5 del pentàgon. Fixeu-vos que aquí el centre ja no és aquí. Amb l'hexàgon és molt fàcil, perquè l'hexàgon, qualsevol circumferència que traceu i que feu el mateix radi i el repartiu pels costats sempre us donaran 6 costats. Però aquí, amb el pentàgon, no passa així. I haurem de fer de manera diferent. El que farem és allargarem lleugerament aquesta recta per aquí, veieu? Està alineada, veieu? Això és important. I farem una línia paral·lela a la mediatriu sobre B. Com ho fem, això? Mireu. Amb l'escaire. Recolzant-nos sobre la mediatriu, com veiem que estigui ben posat. Després posem la regla, la subjectem i desplacem l'escaire. Veieu? Està ben alineat. Desplacem l'escaire. I sobre B fem una recta paral·lela. La intersecció entre aquest arc i la recta l'anomenarem P, de punt. I ara abatirem aquesta P respecte a M. És a dir, hem de punxar sobre M, obrirem, veu que és una miqueta més gran, obrirem el compàs i posem la mina sobre la intersecció, la P que hem trobat. I la batim fins que caigui aquí baix. Si això ho hem fet bé, aquí hi ha una relació de proporció àurea. Si dividiu la distància que queda entre A i el que ara és P', tinc prima perquè és el següent punt.
Doncs aquesta distància són uns 81 mil·límetres i els dividiu entre els 50 mil·límetres. Ens hauria de donar fi, que és 1,6, etc, etc, etc. Aquesta hauria de ser una proporció àurea. Ara, el següent pas és punxar sobre A amb la mina sobre P' i pujar la P' cap amunt fins que intercedeixi amb el primer arc que hem dibuixat. Ho veieu? Aquest punt d'aquí ja serà el tercer vèrtex del pentàgon. A, B, C. Si això ho hem fet correctament, aquesta inclinació d'aquí, aquesta inclinació d'aquest segon costat del pentàgon, a diferència d'aquesta que hem dit que era 60, recordeu? Això d'aquí hauria de ser 60 graus, que són els 360 graus de la circumferència dividit entre 6. En aquest cas, són 360 graus de la circumferència dividits entre 5. Si ho heu fet correctament, això d'aquí us hauria de donar 72 graus. Comproveu. Següent pas. Per trobar els altres 2 punts restants que ens queden d'aquests vèrtexs, continuem el mateix que hem fet, punxant de A amb la mina sobre P' i seguirem el traçat aquest fins que es creui per aquí. I aquí tindrem el següent vèrtex. Podem fer el mateix a l'altre costat, amb la mateixa obertura del radi, tracem, punxem sobre B i ara tracem per aquí. Hauria d'interseguir amb aquest punt i tindríem un darrer punt. Anem a comprovar que és correcte. Sí, això és, anem a veure. Això és A, això és B, això és C, això hauria de ser D i això hauria de ser E. Si fos correcte, aquesta distància que hi ha al principi entre A i B hauria d'estar repartida igualment als altres costats. Amb C funciona, això està clar. Entre C i D funciona també. Entre D i E funciona també. I entre E i A també, però canviat al principi. Heu d'anar amb molta cura amb això que he dit de la precisió, perquè com que n'hi ha moltes passes a fer, a cada passa, si ens equivoquem, a la següent ens haurem equivocat més i anirem arrastrant tots els errors que haurem fet des del principi. Per això, si al final us surt una cosa molt dispar, haurem de tornar al principi i tornar a intentar. Molt bé, doncs, fins aquí tenim, unint els vèrtexs que hem trobat, un pentàgon regular, construït a partir d'un costat de 5 centímetres. Reforcem en qualitat de línia el resultat i ja ho tenim. Aquí tenim un problema, però, perquè si aquí hi ha el centre de l'hexàgon, no sabem aquí on és el centre del pentàgon. Però és fàcil d'esbrinar, perquè si aquí el centre de l'hexàgon és la intersecció entre la mediatriu, de fet, aquest centre és equidistant a tots els vèrtexs. I per trobar un punt equidistant a tots els vèrtexs, haurem de trobar més mediatrius. Fixeu-vos, entre A i B, qualsevol punt que tracem dins aquesta recta que és la mediatriu d'A i B serà equidistant entre ells.
Per fer-ho també entre els altres vèrtexs haurem de fer el mateix. Llavors hem de trobar, com a mínim, una mediatriu d'alguns dels 4 costats restants del pentàgon. A veure, com ho podríem fer? Ho podríem fer amb un costat que hi hagi espai. Podríem fer entre D i E. Anem a agafar el mateix costat, que és entre A i B. Hauria de ser el mateix costat també entre D i E. I tracem aquí una mediatriu. Recordeu, és fàcil. Punxem a E, mira sobre D i fem un arc. Punxem a D i mina sobre E i fem un següent arc. Aquí ens donen 2 punts d'intersecció. Unim aquests 2 punts per una recta, que serà la mediatriu del segment D i E, o E i D, que és el mateix. Ara tenim una mediatriu on cada un dels punts d'aquesta mediatriu són equidistants entre D i E. Però n'hi haurà un punt que serà equidistants a tots. I aquesta és la intersecció d'aquestes mediatrius. Ho anomenarem, igual que aquí, O, o 0. Si ho hem fet bé, hauria de ser la mediatriu igual entre C i D, entre C i B i entre E i A. I si ho comproveu, us hauria de sortir així. Anem ara a comprovar-ho, que aquest és efectivament el centre del pentàgon. I per això, punxant sobre el centre, haurem de, fixeu-vos, que el radi que havia marcat entre B i A és més petit, és més gran que no pas el radi que hi ha aquí, veieu? Doncs aquí el radi l'hem de fer més petit. És a dir, punxem sobre el centre i la mina sobre cada un dels vèrtexs. Hauria de coincidir, si ho hem fet bé, i hauria de passar per cada un dels vèrtexs que hem dibuixat. A veure si ho hem fet bé, això. Per aquí passa, pel C també, pel B també, per l'A també i per l'E també. Hem dibuixat correctament un pentàgon i hem trobat el seu centre. Per què ens serveix això? Això ens servirà per fer a la següent pàgina la següent part la podrem fer al darrere, si tenim llàmina o amb una llàmina nova. Això és depenent de vosaltres. Aquí el que farem és la segona part del treball. En aquesta part del treball haurem de traçar com a mínim 2 estrelles de 6 puntes i 2 estrelles de 5 puntes. Podem començar per les més fàcils. A l'hexàgon, com havia dit, el radi pot ser el que vulgueu, sempre quan al costat expressi el mateix. I sempre sortiran hexàgons. Anem a comprovar-ho, això. Posarem primer els centres. Aquí, per exemple, aquí i aquí. I els farem de diferents mesures. A veure, aquí el fem ben petitet. Aquí el fem petitet. Amb el mateix radi, comencem per un costat, anirem repartint, i si ho fem bé, ens hauria de donar un, 2, 3, 4, 5 i 6 costats. Aquí el fem una miqueta més gran. I ara utilitzem altre cop el mateix radi, que fem aleatòriament un punt, un costat, un vèrtex, que serà, i comencem a repartir el radi
punxant en cada un dels respectius de les interseccions que fem. Si ho hem fet bé, fixeu-vos, la darrera coincideix també. Aquest d'aquí el fem encara més gran. Agafem el mateix radi i anem repartint amb la màxima precisió possible. Si ho fem bé, aquest darrer punt hauria de coincidir amb aquest d'aquí, i efectivament coincideix. Per fer aquestes estrelles el que farem és unir un vèrtex sí, un altre no, un vèrtex sí, un altre no, i així respectivament. Així progressivament. Anem a unir-los. Aquest amb aquest, aquest amb aquest, aquest amb aquest, aquest amb aquest, i així ja tindríem l'estrella de 6 puntes. Farem una altra aquí. Veieu? Un sí, un no, un sí, un no, un sí, i després amb els que queden. Un sí, un no, un sí. Fins aquí el mateix. Hi ha diferents maneres de fer, ho veieu? Tenim 3 estrelles de diferents radis de 6 puntes. Ara bé, amb el pentàgon no és el mateix. Per pentàgon haurem d'utilitzar aquest mateix radi i aquest mateix costat. Farem una cosa. Marcarem primer un centre. Copiarem exactament el mateix radi. Punxarem el punt que hem prèviament traçat i traçarem una circunferència. Ara no podem utilitzar el mateix radi, perquè si no, què ens sortiria? Efectivament, ens sortiria un hexàgon. Hem d'utilitzar aquest costat, perquè és el que hem traçat abans. A veure, fixeu-vos que al costat i el radi són diferents. Aquest és el radi i el costat és molt més gran. Esclar. Tracem aquest costat. Anem a veure. Marcarem un punt, un lloc qualsevol, per exemple aquí, i anirem traçant un a un, 2, 3, 4, 5, i si funciona bé hauria de coincidir amb el primer, efectivament. Aquí tenim una circunferència dividida en 5 parts. Ara, què podíem fer per repetir-la en diferents mesures? Una possibilitat que segur que us ha ocorregut és unir els vèrtexs amb el centre i traçar des del centre una circunferència més petita. On talli amb aquests punts que hem traçat abans, tindrem diferents amplades de costats relacionats amb cada circunferència.
A veure, per exemple, si em faig una que sigui més petita, com així. I aquesta la podríem fer, a veure, aquí mateix. Tracem aquí, amb aquest mateix radi que hem agafat, en el centre, aquesta circunferència. Ara bé, hem d'utilitzar ara aquest costat, que serà, aquest pot ser aquest. Veieu? Utilitzar el costat d'aquesta altra circunferència, evidentment, perquè si utilitzo l'altre no ens sortirà el mateix. Posem un costat, per exemple, aquí, i anem repartint, a veure si ens funciona. Creuem els dits. Bé, no creuem els dits perquè portem un compàs a la mà, i això no ens ajudarà a traçar-ho bé. Hauria de coincidir. A veure... Sí, fixeu-vos, coincideix a la perfecció, veieu? Doncs ja tenim 2 estrelles a 5 puntes de diferents radis. Un fet a partir d'haver-ho traçat primer. A veure, aquí, per fer l'estrella, el que farem és igual que hem fet abans. Unir dels 5 vèrtexs, un sí, un no, un sí, un no. Fixeu-vos, un sí, un no, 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 un sí i un no. I tenim una estrella de 5 puntes. Perfectament traçada. El mateix podem fer així en petitet. Fixeu-vos que tot això és pràctica. És molt probable que el primer cop no surti bé, és normal. Potser el segon cop tampoc. Però heu de tenir cura i observar què és el que heu fet i seguir pas a pas el procés. Molt bé. Aquí tenim, doncs, el que havia dit, com a mínim, 2 estrelles de 6 puntes i com a mínim 2 de 5 puntes. Anem a fer alguna cosa més divertida amb això. Per exemple, com que ja tenim això marcat i aquestes estrelles al mig, podríem fer unint aquests vèrtexs dels pentàgons que surten, que queden entremig, i es podria fer un joc amb ombres. Teniu llibertat total per fer el que vulgueu aquí dins, sempre quan no feu malbé el paper. Ara amb aquesta estrella tinc uns colors aquí preparats, són uns llapisos de colors de llapis. Podria colorejar i esborrar i jugar amb aquestes línies. Anem a veure què podem fer amb això. Deixarem les que n'hi ha així del llarg i aquí podrem, per exemple, podem pintar aquesta així de blau. I també, per exemple, aquesta. També podríem pintar a l'altre costat, amb uns altres blaus, per exemple. Juguem amb aquests blaus, ens donaran una miqueta de volum. Més verdós que el que queda, per variar. A veure què podem fer. Ara amb un groc per aquí.
Aquí també. Això també podríem dibuixar d'altres maneres. Envers... I deixeu-vos portar amb això. Com podeu veure, hi ha diferents maneres de colorejar-ho i segur que us ocorren mils d'altres possibilitats per fer per aquí. Doncs farà falta complir tot això de colors. Podeu posar personatges, podeu dibuixar naus espacials, podeu dibuixar galàxies i planetes. Pot ser un tema de l'espai, un tema de ciència-ficció. Això ja és cosa vostra. Fins aquí el treball de l'hexàgon al pentàgon i com fer les estrelles de 6 i 5 puntes. Nois, us vagi bé. Adéu.